Hola, nens i nenes, ja tornem a ser dimecres i ja ho sabeu, els dimecres a les biblioteques municipals de Reus expliquem contes. Aquest estiu, dins del cicle Contes per un món millor, les àvies Mar i avui la Neus ens explicaran un conte que es diu Enfilosa, que està dedicat a la ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, número 4, que fa referència a l'educació, una educació de qualitat. Ja veureu, és un conte molt bonic i us ho passareu molt bé. Hola, jo em dic Neus i formo part del grup MARC, que vol dir Mestres, Àvies, Recuperadores de Contes. I ara us explicaré un conte que es titula Enfiloseta. Vet aquí que Enfiloseta era un noi que vivia amb la seva mare en una masia molt a prop d'un poble. Enfiloseta era una mica especial, perquè la mare ja li podia dir: Enfiloseta, vés cap aquí, porta'm això. Ell sempre feia allò que li passava pel cap. O sigui que anava sempre a la seva. Sempre anava a la seva. I sa mare la tenia ja una mica, que ja no sabia què fer. Doncs vet aquí que un dia va dir sa mare: Enfiloseta, fill meu, jo he d'anar al poble, que he d'anar a comprar. Mentre jo sóc al poble, ja saps que tenim la gallina que està lloca i està covant tots els ous. Però saps què has de fer? Doncs de quina estona, li has de donar aigua. Li has de donar aigua perquè si no la pobra gallina es morirà de set. Que ho has entès, Enfiloseta? Sí, mare, sí, ho he entès perfectament. La seva mare se'n va anar cap al poble a comprar i mentrestant el Enfiloseta va dir: ara és la meva, perquè sé que la mare té un tall de carn allà a la cuina, a l'armari, i me'l menjaré. Sí, va anar cap a la cuina, va agafar una paella, va posar el tall de carn allí, que es vagi anant coient. Però en Sac diu: si la mare m'ha dit que doni de veure la gallina, se'n va anar cap al corral, va agafar la gallina i diu: bueno, com li dono de veure? Saps què? Pum, la tira dins del pou. I diu: gallina, quan ja estiguis tipa d'aigua, fas co-co-co-co-co, i jo vindré i et trauré. I diu: ai, si tinc la carn al foc, corre cap a la cuina. Quan va arribar a la cuina, el gat ja l'hi havia pres, ja se l'havia menjat. Corrents una altra vegada, cap a veure la gallina al pou. No sento res. A què passa aquesta gallina? A què passa? Passa que la gallina, quan la va treure, ja estava ofegada. Quan va arribar la mare: Enfiloseta, que has donat de veure la gallina? Sí, mare, sí. Però mira què he fet. L'he tirat al pou i li he dit: quan ja estiguis tipa d'aigua, fes coc. Però és que la gallina no ha fet res, no ha dit ni piu, i quan l'he treta ja estava ofegada. Ai, Déu meu, què farem? És que, mare, saps què ha passat? És que perquè els ous no refredessin, jo m'he assegut al damunt, perquè, és clar, si es refreda no sortiran els pollets. Uf, sa mare ja no sabia on posar-se. Què em faré d'aquest fill? I per no veure'l allà al davant, va dir: mira, veus aquest saquet de blat? Doncs agafa el roquet i el portes al moliner i digues que et molgui el gra de blat i donarà la farina. Que ho has entès, Enfiloseta? Sí, mare, sí que ho he entès. Doncs vinga, va, marxa. Llavors, Enfiloseta va agafar el roquet, va posar el sac de blat al damunt del roquet
i se'n va anar cap a moldre la farina. El moliner li va valdre, li va donar un saquet de farina i quan eren a fora a punt de carregar el saquet de farina dalt del roquet, el moliner se va espolsar les mans i el filoseta va veure que la farina volava, volava perquè en aquell moment va fer una ràfega de vent i la farina volava. Bé, van caminar una mica i llavors el filoseta va pensar: oi, per què l'haig de portar la farina dalt del roquet, pobret que es cansa? Saps què? M'ha donat una idea, això del vent. Va desfer el nus del sac, va tirar la farina així a l'aire i el vent se l'emportava i li deia: farina, porta-me, vent, porta-me a la casa, la farina, porta-me a la casa, que la mare estarà molt contenta. Bueno, el roquet, descarregat, tric-trac, tric-trac, arriben a casa. Filoseta, on és la farina? Ai, mare, que no te l'ha portat el vent, la farina. Senyor, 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 ajudeu-me, va pensar la mare, què farem, què farem, què farem? Per no veure-la allí, també va dir: mira, saps què? Com que tinc poc oli, m'he secat l'oliaire, agafa el setrill gran i digues que te l'ompli d'oli. Sí, mare, que ho has entès? Sí. Filoseta va agafar el setrill i se'n va anar caminant cap a l'oliaire. Però resulta que tenia fred a les mans i va pensar: si me les pogués portar a la butxaca a les mans, però és clar, havia d'agafar el setrill, i no podia. Llavors va tenir una idea lluminosa, que tenia el filòsof, sempre tenia aquestes idees lluminoses. Se va treure el cordill que portava lligat als pantalons, va treure el cordill, va lligar el setrill i ell se va posar les mans a la butxaca i caminava ben calentet de les mans a la butxaca. Mentrestant, el setrill catacrin, cataclon, cataquin, cataclon, quan va arribar a ca l'oliaire, diu: ei, bon home, que em posareu oli? Sí, filoseta, on vols que te'l posi, l'oli? Ah, va estirar el cordill i el setrill només hi havia l'ansa. Diu: bueno, la filoseta sempre anava mirant, mirant, mirant a veure què, on podia posar l'oli. Se va treure la barretina, diu: poseu-me'l aquí, la barretina, l'oli. L'oliaire va dir: vols aquí? Doncs aquí. Va, la mesura d'oli la va tirar a la barretina i va dir: escolta, noi, no hi cap tot l'oli a la barretina. A què portes més per a posar-lo? No patiu, no patiu, va dir el filoseta. Va girar la barretina del revés, poseu-me'l en aquest altre costat de barretina. Clar, l'oli ja estava per terra, va anar cap a casa. Mare, mare, ja sóc aquí, ja porto l'oli. A veure, va ensenyar-li així la barretina, però sí que n'hi ha molt poc d'oli. Però mare, que no saps que la resta d'oli la porto a l'altre costat de la barretina? Va acabar de tirar a terra la mica d'oli. Mira, filoseta, jo ja n'estic fins dalt, eh? Mira, saps què? Que per treure-se-la una mica del davant, va dir: més, que ja saps que farem matança, has d'anar a buscar el porc, allà a la Sóll. Però, escolta, vigila, perquè la mare va dir: per què no va lligar el sac de farina? Això és que devia tenir algun pensament. Escolta, el porquet l'has de portar, o les coses, a vegades es poden portar lligadetes amb un cordill i el porquet aniran encaminant, però hi ha coses, com per exemple la farina, que l'has de portar ben lligada, que no et caigui per terra. Que vaig veure que va caure a terra i la farina se'n va anar a Norris. Sí, mare, hi ha coses que les haig de portar molt
lligades al damunt del roquet. Se'n va anar cap a la Soll, va dir amb un pagès que passava per allí, escolta, que em pots ajudar a posar el porc al damunt del roquet? I el pagès va dir, escolta, noi, vols dir que ho fas bé, això? No, no, la mare m'ha dit que a partir d'ara les coses les he de portar molt ben lligades al damunt del roquet. Va lligar tan fort el garrí, el porc, que quan va arribar a casa, que el porc ja estava ofegat. Sa mare va dir, bueno, prou, saps què farem ara? Doncs vés aquí, al mas del costat, a buscar la caldera per fer les botifarres. Però què t'he dit jo? Que les coses s'han de portar lligades, darrere del roquet, perquè d'altra manera no pot ser. Molt bé. Se'n va anar a buscar el veí a demanar-li la caldera per fer botifarres i abans va pensar, què m'ha dit la mare? He de portar les coses lligades amb una corda, i xinu-xano. Va agafar, va lligar la caldera a la cua del roquet i vinga, cap a casa. Cataclinc, cataclonc, cataclinc, cataclonc. La caldera va arribar a casa feta un desastre. Prou, va dir sa mare, prou. Saps què faré? Que anirem al palau, anirem al rei i li explicaré a veure quina solució hi troba amb això. Van anar allà, el rei els va dir, què us passa, bona dona, què us passa? Doncs miri, senyor rei, aquí tinc el meu fill que es diu Filoseta i fa una mica, jo ja li explico les coses com han de ser, però ell les fa a la seva manera i les fa com li passa pel cap. Oi, va dir el rei, bona dona, veniu a molt bona hora, perquè precisament necessito una persona de la seva sabidoria perquè el faré alcalde major. I sí, el Filoseta va ser alcalde major. Li van donar la vara i sabeu què? Que bé, em penso que encara mana, el rei està molt content i el Filoseta també. I compte comptat, compte acabat.